Bojos per l'Energia consisteix en que cada dissabte tractem un tema des de la generació fins a la consumició de l'energia i ve un expert de l'IDEC que és expert en aquest tema i ens explica tot el que cal saber. I la classe es divideix en part pràctica i part teòrica. La teòrica la fem a l'aula i la pràctica a vegades fem treballs en grup a l'aula i a vegades anem al laboratori. Podem tenir experiència molt propera amb el que és el verdader món científic o les investigacions, i així m'ha ajudat a decidir a veure més com seria una carrera dedicada a les ciències. I això de tenir diferents docents de diferents nacionalitats i tot ha sigut molt interessant perquè hi ha alguns que han fet els estudis al seu país i t'ho expliquen com ho han fet i expliquen com porten la seva investigació. Llavors és diferent i m'agrada molt. Al final l'energia és com només una paraula, però després, durant els cursos, hem vist que hem tocat molts àmbits de l'energia i que cada un tenia la seva cosa, que encara tocava encara més àmbits. L'energia com a tal és molt ampli, i òbviament, des que et lleves que hi ha el despertador, fins que fas les torrades, la calor, la nevera també. Doncs el que tractem aquí és totes les parts de l'energia, des de la recol·lecció, la producció i l'eficiència de l'energia, que són passos molt importants per aconseguir els nostres objectius i evitar tenir encara més problemes i complicar encara més el canvi climàtic del que ja ho tenim. Vaig escollir aquest curs perquè em semblava interessant que combinés assignatures que m'agradaven, com la física, la tecnologia i la química. Tinc molt més coneixement científic de com els investigadors estudien o com són els seus laboratoris on treballen. Doncs la sessió que m'ha agradat més ha sigut la d'energia solar, perquè va ser la primera que van baixar els laboratoris i era la primera vegada que jo veia uns laboratoris de primer nivell. Un experiment que m'ha agradat molt és el de fer la bateria, perquè era molt pràctic i t'explicaven pas a pas com fer-la i va ser molt interessant. Els beneficis que m'ha portat ha sigut aprendre un munt sobre energia, conèixer gent que comparteix els meus interessos i ajudar-me a decidir millor sobre el meu futur. Si ets una persona que t'agrada la ciència, no t'hauries de perdre el curs perquè coneixes investigadors que t'ensenyaran com va la recerca i ho veuràs més d'endintre. També faràs experiments en laboratoris. Podràs veure com afecta l'energia a nosaltres en el dia a dia i en el nostre futur. És una molt bona oportunitat per aconseguir una experiència que fins després de sacar-te el màster o el doctorat no la tindràs.